Bona tarda a tothom. El meu nom és Jordi Mas i aquesta és una xerrada dintre del marc de la trobada de Softcatalà de desembre de 2021. L'objectiu de la trobada és compartir amb el reste de membres de Softcatalà allò que hem après respecte a l'aprenentatge automàtic l'any 2021, és a dir, durant aquest any. L'aprenentatge automàtic en anglès es diu Machine Learning i, i dintre de l'aprenentatge automàtic hi ha un subcamp que es diu processament del llenguatge natural o NLP en anglès i és l'àrea on nosaltres hem estat focalitzant. Per què? Perquè és l'àrea que s'especialitza en la intersecció de lo que és llengua i tecnologia, no? Llavors, un dels primers missatges que volia compartir amb vosaltres avui és que aquesta àrea és molt àmplia. Existeixen moltíssims tipus de problemes que es poden resoldre i existeixen diverses solucions per a aquests problemes, no? Com podeu veure, aquí hi ha una llista que és molt gran. Dintre del processament de llenguatge natural teniu problemes que es poden ajudar a resoldre, com per exemple la traducció automàtica, la classificació de text, els resums, la detecció de sentiment en textos, etc. Com veieu, és un camp molt ampli i és un camp amb el qual entendre totes les possibilitats doncs, porta bastant de temps, no? Perquè aprofundir en tots aquests camps requereix força temps. Jo el que sí que us volia traslladar també és un altre concepte important que per mi totes aquestes tecnologies que us he mostrat ara al final es poden resumir en dos grans blocs. No? Existeixen tecnologies que poden ajudar a complementar funcionalitats d'aplicacions existents, no? Com per exemple usar el processament de llenguatge natural per autocompletar en les cerques, per fer expansió de cerques, no? Quan tu fas una cerca en un cercador que a més es tinguin en compte sinònims o models de l'estil BERT, no? Que poden inclús prediure el que estàs cercant, anàlisis del sentiment, no? Si un text és positiu, negatiu, classificació, no? És un text de política, tecnologia. Llavors, en aquest primer bloc són una sèrie de tecnologies que poden ajudar a complementar productes, no? O serveis ja existents. I després hi ha un segon gran bloc que seria funcionalitat que es pot oferir independentment com un servei a l'usuari i que podria ser útil per si mateixa, no? Com, per exemple, un traductor neuronal, un sistema de resum de textos, el reconeixement de la parla, la síntesi de veu, no? Llavors, jo crec que és important dividir entre aquests dos grans blocs perquè de tot aquest ventall de tecnologies que hem estat veient, no totes tenen una aplicació directa a l'usuari, no? Llavors, què hem après? No? Aquí hi ha tres aprenentatges que m'agradaria compartir amb vosaltres avui. El primer és molta d'aquesta tecnologia és molt cridanera. No? Ara, per exemple, els models de llengua de l'estil BERT o GPT s'han fet molt populars, són molt cridaners, però en el fons, com a mínim, en el nostre context, tenen una aplicació molt limitada. No? Després, una segona reflexió és que una cosa es pugui fer tècnicament, no? Com per exemple el resum de textos, no vol dir que per si mateix pugui ser un servei útil, no? Pels usuaris o que no necessàriament hagi de ser un servei que sigui molt popular entre els usuaris. No? Les tècniques de resum de textos, per exemple, no? S'utilitzen per resumir articles grans, quan fas resultats de cerca, no? Quan se t'ensenyen resultats de cerca, o sigui que també poden ser part d'una aplicació, però que tècnicament es pugui fer no vol dir que un resum de textos, un parafraseador o altre tipus de tecnologia que estigui disponible necessàriament sigui massa útil per l'usuari. No? I penso que amb això hem de ser conscients perquè no tot allò que aconseguim funcionar necessàriament ho hem d'oferir als usuaris. No? I també jo crec que és important començar a pensar que dintre del camp de l'aprenentatge automàtic no, també pot complementar o millorar serveis dels que ja existeixen a Softcatalà, no només oferir-ne nous. No? Per exemple, us posaré un exemple molt concret. No? Un sistema de síntesi de veu potser no és massa útil no? Oferir-li a l'usuari directament, no? Que pugui introduir un text i que li fem una síntesi, però sí que internament és un bon complement per a altres serveis que tenim a Softcatalà, per exemple. No? Si tu tens un servei de traducció, doncs pots tenir una petita icona en un altaveu que et faci la síntesi d'allò que has traduït perquè l'usuari entengui com allò es pronuncia en català. No?
Amb això el que vull dir és que hem de començar a pensar com aquests serveis poden complementar serveis que ja tenim i millorar-los. A continuació us vull parlar de dos conceptes importants i per poder-vos parlar d'aquests conceptes importants us he d'introduir una miqueta de context. Us he de donar una miqueta de context. No? Com funciona l'aprenentatge automàtic, com funciona el machine learning. No? I això és una gran simplificació. No? Bàsicament, al final es tracta de tu tens un problema que vols resoldre, no? Imaginem-nos un problema. Volem classificar un conjunt de text per entendre si el text té un sentiment positiu o negatiu, no? Llavors, com funcionaria el procés? És molt senzill. Tu primer defineixes una mètrica, que és la mètrica que vols optimitzar, i aquest pas és molt important, la mètrica que selecciones, no? En aquest cas, podríem dir que estem interessats en optimitzar per exactitud, no? Que vol dir d'un conjunt, una vegada tenim entrenat el nostre sistema, una vegada tenim construït el sistema i li demanem que classifiqui textos que mai ha vist, quin percentatge de textos classifica correctament, no? Això seria una mètrica molt assenyada, no? Exactitud, no? Llavors, l'altra part que és important és que tots aquests sistemes, no? En el fons són sistemes d'aprenentatge supervisat i el que fas és, en comptes de codificar regles directament en un sistema informàtic, el que fas és que el sistema informàtic aprengui d'exemples, no? Llavors, bàsicament, et cal una mètrica que sigui molt acurada per resoldre, que reculli molt bé el problema que vols resoldre, i et calen moltíssims exemples, no? Perquè la màquina pugui aprendre. No? En aquest cas que us descric, els exemples podrien ser milers i milers de textos, no? Que al seu costat tinguen una indicació de que si el text és positiu o negatiu. No? I nosaltres a la màquina la podríem entrenar en aquests milers i milers de textos d'exemples perquè aprengui a ser capaç de dir-nos textos que no ha vist en el futur si tenen un contingut que es pot classificar com a positiu o negatiu. No? Això seria un exemple molt fàcil. Aquí el que és molt important és entendre el concepte de que la mètrica és absolutament fonamental perquè en el fons el que estem fent és optimitzar per una mètrica i que aquesta mètrica, ara en parlarem una miqueta més de quins reptes té i després que necessitem moltíssims exemples, no? Que amb el camp de l'aprenentatge automàtic i en concret de les tecnologies de la llengua, en general es parla dels corpus, no? Que són aquests grans conjunts de textos o d'àudios. No? Llavors, el primer problema que tenim dintre del processament del llenguatge natural és que moltes mètriques són imperfectes. No? I us posaré un exemple que ja coneixem tots una mica, que és la mètrica principal avui en dia que es fa servir per a avaluació de sistemes de traducció automàtica. No? Llavors, aquí, per exemple, imagineu-vos que la màquina, no? Té com a referència una frase en anglès que diu Are you going to the shop today? I en català té com a referència d'allò que és correcte, aniràs a la botiga. No? Llavors, durant un procés d'entrenament d'un model, aquell model genera una traducció i la traducció és aquesta que hi ha aquí, que diu vas a la tenda avui. Llavors, aniràs a la botiga avui i vas a la tenda avui són bastants diferents, però en el fons les dues són correctes i en el fons les dues recullen el valor semàntic de la frase original. Llavors, què succeeix? El que succeeix és que moltes de les mètriques que es fan servir en sistemes de llenguatge natural funcionen per, bàsicament, sistemes on comparen fragments de paraules, no? Que es diuen enegrams o conjunts de paraules, però desconeixen absolutament el valor semàntic d'allò que estan avaluant. Què vol dir? Que en aquest cas, per exemple, malgrat les dues versions en català siguin correctes, el sistema li donarà una puntuació molt baixa i pensarà que són incorrectes perquè els caràcters i les paraules no coincideixen. No? Llavors, què succeeix? No? Per resumir-ho i per il·lustrar-lo, cap mètrica que existeix avui en dia en aprenentatge automàtic, dintre dels problemes que nosaltres estem treballant a Softcatalà, és capaç de capturar les diferències semàntiques. No? I això té moltes conseqüències. Ara ens parlarem d'algunes. No? Això a quins camps aplica? Aplica a molts camps. Per posar-vos un exemple, a traducció, en la mètrica aquesta que us he ensenyat ara a Bleu,
En correcció gramatical, que es fa servir una mètrica també molt similar, GELC, en aquest sentit, o en resum de textos GetRouge, no? I totes les mètriques, bàsicament, són imperfectes, com us he ensenyat, no capturen el valor semàntic, però encara més important és que no es corresponen a les expectatives dels humans. Què vol dir? Que molt sovint s'han fet anàlisis on tu agafes una puntuació generada per una d'aquestes mètriques i sobre un text. No? Imagineu-vos que esteu valorant la qualitat d'una traducció. Agafeu una sèrie de traduccions, li demaneu al sistema que la valori utilitzant la mètrica que estableu i després agafeu uns humans i els demaneu que valorin aquestes mateixes traduccions. I això és molt interessant, no? Perquè llavors tens la mateixa traducció valorada per la mètrica, que en principi hauria de recollir molt bé la qualitat de la traducció, i l'humà. I el que succeeix moltes vegades és que les mètriques aquestes i el que pensen els humans tenen una correlació baixa. No? Què vol dir? Que com que la mètrica és algo absolutament fonamental dintre de l'aprenentatge automàtic i les mètriques que tenim en molts camps dels que estem treballant a Softcatalà són imperfectes, serà molt difícil construir sistemes o desenvolupar sistemes que una gran majoria d'humans consideri bons en un gran número de casos, perquè ja la mètrica que estem utilitzant per definir el sistema no captura i no té una correlació alta amb allò que els humans pensen que és correcte. No? Llavors, ja tenim un primer problema important, que és que les mètriques s'agafen una miqueta amb pinces. No? Un segon problema que tenim, i aquest també és molt interessant, és que en molts dels camps que estem treballant, allò que és correcte és subjectiu. Què vol dir això? No? Vol dir que perquè una màquina aprengui, com hem comentat abans, li hem de donar milers i milers d'exemples. No? I a molts d'aquests camps, els exemples, per exemple, imagineu-vos, us posaré un exemple. Un sistema de resum de textos, un corpus d'entrenament per resums de textos. Tu tens com a entrada, com a entrada tens un text i com a resultat tens una selecció, per exemple, de les 3 frases que són més importants i més representatives del significat d'aquell text. No? Això se'n diu sistemes de resum extractius, perquè extrauen part de les frases. Llavors, està absolutament demostrat que els mateixos textos, si li demanes a un humà que seleccioni les frases que són més rellevants, que resumeixin aquest text, la selecció que fan és diferent. Què vol dir? Que diferents humans apliquen criteris diferents. Malgrat a tots aquests humans tu els expliquis quin criteri han de fer servir, perquè hi ha una part molt subjectiva en tot això. Un altre exemple important, aquest jo crec que és un exemple que és molt aclaridor, que tothom pot veure, és, per exemple, Google està fent des de bastant de temps, està invertint bastants diners en crear corpus per ensenyar-los a les màquines com detectar errors gramaticals. No? I en alguns dels articles que tenen, que són molt interessants, parlen de que quan estan construint aquests exemples, perquè les màquines aprenguin, en un de cada 4 exemples, els lingüistes professionals de Google no es posen d'acord si allò és un error o és una qüestió d'estil. No? Llavors, en aquest 25% de casos tenen un altre lingüista que una mica és el que acaba trencant aconseguint aquest consens. Amb això, imagineu-vos, en un 25% dels casos, en llengua anglesa com a mínim, els mateixos professionals tenen dubtes de si allò és una qüestió d'estil o és una qüestió d'error. Això què vol dir? Que això té un impacte molt important perquè la màquina aprèn d'exemples i si aquests exemples que li hem de donar a la màquina tenen un alt grau de subjectivitat, de nou, afegim una altra vegada la possibilitat de decepcionar els humans amb allò que faci aquest sistema. No? Molts corpus que s'utilitzen contenen dades subjectives, com us he explicat, resum de textos, sistemes de correcció gramatical, etc. I clar, això es pot, òbviament, això es pot mitigar, però mitigar-ho requereix esforços molt importants. Us posaré l'exemple amb els sistemes de resum de textos. En els sistemes de resum de textos el que es fa és s'agafa un text, es demana a 6 o 7 humans que el resumeixin i només s'accepten dintre del corpus aquells on tots els humans han coincidit. No? Els que no han coincidit no s'utilitzen per entrenar a la màquina. No?
Com podeu imaginar, la creació de corpus ja és bastant costosa, com per sobre haver de multiplicar per 6 el nombre de persones que necessites per arribar a tenir aquest consens. No? I amb això també us vull dir que fer corpus de gran qualitat en alguns dominis és extremadament car i extremadament complexa, no? Per aquest motiu. No? Una altra cosa que hem après durant aquest any i que també és molt important és que els models neuronals no són 100% fiables. No? Què vull dir amb això? No? Jo crec que tots hem estat exposats al cas típic on tu treballes amb un traductor, no? Per exemple, el traductor que nosaltres tenim no? De l'anglès en català, que funciona bé, inclús podries dir que bastant bé, però de cop i volta algunes vegades et fa traduccions totalment errònies i que et sorprenen. No? I això que segurament vosaltres heu observat és un patró molt comú en tots els sistemes que estan basats en sistemes neuronals. No? També succeeix en sistemes neuronals de classificació d'imatge, en sistemes neuronals aplicats a molts altres problemes. No? És part de com funcionen aquests sistemes. Simplement no són 100% fiables. No? A més, i aquí, òbviament, doncs, entres tots els transformers, els models aquests de llengua estil BERT, GPT, tot això també entra dintre d'aquest sistema. Llavors, és important tenir això present pels següents motius. No? Bàsicament, en els dominis, no? amb els problemes que vulguem resoldre, on un fals positiu sigui devastador, les xarxes neuronals és extremadament difícil utilitzar-les. No? Requereixen molts massatges i requereixen molta feina per sobre perquè allò sigui funcional. No? Us posaré un exemple. No? un, un, una àrea no? on un fals positiu és devastador, no? O on una cosa que et digui la xarxa neuronal que sigui incorrecta, en què passi poc, és devastador, és en correcció gramatical. No? Si en correcció gramatical, imagineu-vos que un 10% de les recomanacions que li fem a l'usuari són incorrectes, no és acceptable, perquè precisament en correcció gramatical el que segurament volem és que totes les correccions siguin fiables, inclús en què sigui a cost de fer-ne menys, no? De dir, escolta, si no estic segur, prefereixo no ensenyar-la. En correcció gramatical això succeeix, en sistemes de resum de textos abstractius. Els sistemes de resum de textos abstractius són aquells que tu li dones un text a un algoritme, l'algoritme el llegeix, no? Per dir-ho d'alguna manera, l'interpreta i fa un resum que és abstractiu en el sentit de que ell escriu un text nou que intenta resumir allò. Clar, aquests sistemes tenen un risc alt, perquè un percentatge d'aquestes vegades et poden fer un resum que no es correspongui amb allò que diu el text. No? I aquest és un dels grans motius per quals nosaltres a Softcatalà el sistema de resums que tenim és extractiu, no? Perquè potser alguna vegada no ho fa tot el bé que l'hauria de fer, però com a mínim t'assegures que el que diu és una cosa que està reflectida al text. No? I amb això us vull dir que en molts d'aquests camps aquestes tecnologies no són fàcils d'ensenyar-li a l'usuari, no són fàcils de posar com a part d'un producte. No? Google, que té uns recursos molt importants, no? A nivell de maquinari, de científics, d'enginyeria, penseu que els productes que, per exemple, tenen de correcció gramatical, inclús en anglès, són bastant imperfectes i donen molts falsos positius i estan lluny de tenir la robustesa que té un sistema de regles ara mateix com Language Tool. No? Bé, bàsicament això és una miqueta els aprenentatges que us volia dir, és una miqueta el que hem après aquest any. Veig que també m'heu fet algunes preguntes, no? Llavors, una de les primeres preguntes que m'heu fet és si els models que entrenem de traducció sempre són els mateixos. No? Aquesta és una pregunta molt interessant perquè la resposta és no. I el que succeeix és que amb els sistemes neuronals, i això va també molt lligat amb els que els models neuronals no són 100% fiables, és un sistema neuronal, al final, com funciona és tu li dones un conjunt de dades que fa servir amb un procés d'entrenament per aprendre. No? I el procés d'aprendre amb els sistemes neuronals no és determinístic. Què vol dir això? Que tu agafes la mateixa entrada, els mateixos textos, executes en la mateixa configuració la fase de crear el model 2 vegades seguides i el resultat no serà el mateix. No? I això és una cosa que defineix aquest tipus de sistemes.
Quin impacte té això? Doncs imagineu-vos, no? Imagineu-vos que entrenem dos models de traducció que tradueixen de l'anglès al català i els entrenem dues vegades seguides, no? Seqüencialment, no? I tenim dos models. I els dos tenen la mateixa qualitat. Quan parlem de que un model de traducció, per exemple, neuronal, té una qualitat de 40 o 41, estem dient que en global, en corpus molt grans, en molts de textos, aquesta és la qualitat mitjana. Llavors, pot passar perfectament que al primer model, per exemple, tu li demanis what's the time, no? I et tradueixo correctament quina és l'hora, i al segon li diguis what's the time i et faci una traducció totalment errònia. Per què? Perquè cada vegada les xarxes neuronals es reconstrueixen de zero i al final l'única garantia que tens és que el sistema en general té una qualitat semblant, no? Això, com podeu imaginar, és un problema important pels usuaris perquè tu puges un model nou amb el qual has fet algunes esmenes i de cop i volta algunes traduccions comencen a funcionar diferent, no? Llavors, això, per exemple, el que està fent Google des de fa bastant de temps és bàsicament tenir una memòria de traducció davant del sistema de traducció automàtica. Què fan? Bàsicament, si tu tradueixes frases d'aquestes curtes, van directament a un sistema de memòries de traducció, les recullen d'allà en comptes de fer-ho amb el neuronal, no? I si us fixeu, Google cada vegada més us demana que, sisplau, puntueu les traduccions per anar construint aquestes bases de dades, no? L'altra pregunta era com podem solventar els problemes al neuronal, no? I aquí jo us puc posar alguns exemples, no? Un dels problemes que ara tenim en el traductor neuronal és que no és consistent en les traduccions amb l'ús del vos i el tu, no? Fa servir indiferentment segona i tercera persona, a vegades dintre del mateix text, el qual, òbviament, no és desitjable, no? El desitjable segurament és que anessin cap a segona persona, cap al tu, no? Això per què succeeix? Perquè simplement els corpus i els exemples dels quals ha après, hi ha alguns que estan en tercera persona i altres en segona persona, no? Com es podria solucionar? Pues, arreglant els corpus. Bàsicament, treballar per poder arreglar tots aquests corpus, no? El qual, òbviament, és una feinada. Algunes d'aquestes coses a vegades es poden arreglar fent postprocessament, no? Però en general és millor arreglar-ho a nivell de corpus, no? Per exemple, el tema de la nova normativa de diacrítics és una cosa que hem solventat amb els corpus. Ho podíem haver fet com postprocessament, però no? Fer que el traductor generés textos, no? Quan tradueixes de l'anglès al català amb els diacrítics antics i després llevar-los simplement, no? Però hem preferit que ja el model funcioni correctament, no? Per exemple, també hem discutit molt com farem tot el tema de poder oferir la traducció neuronal en valencià, no? I aquí hi hauria diverses opcions. Una seria tenir tots els models entrenats en català oriental i en valencià, o l'opció que seguirem al final, que és bàsicament només tenir un model que fa l'oriental i després tenir un postprocessament que, si l'usuari demana l'opció en valencià, doncs, apliquem una sèrie de regles per passar-lo al valencià, no? Bé, ho deixem aquí, ja que se'ns esgota el temps i, bueno, bàsicament dir-vos que l'any que ve serà un any on treballem molt, jo diria, en petits projectes d'aprenentatge automàtic, molt quirúrgics per millorar coses segurament dintre del que és el corrector gramatical, coses relacionades amb la veu, però coses molt quirúrgiques i molt enfocades a millorar serveis que ja tenim, no? Doncs moltes gràcies per tot i continuem.